començar el nostre vot favorable en aquesta moció, el vot favorable del grup socialista. Ens agrada més aquesta perspectiva de no pensar que nosaltres hem de lliurar un món millor a les generacions futures, o com a mínim no pitjor, sinó aquest préstec que tenim d'aquest capital mediambiental de les generacions futures que ens estan deixant en aquest moment per poder viure aquí, i ens agrada molt aquesta perspectiva. De fet, a la mateixa moció es recull la declaració sobre responsabilitat de les generacions presents vers les generacions futures. Això data de l'any 97, de la UNESCO, formulada per la UNESCO. Han passat 25 anys, i en aquest cas es convida formalment les institucions públiques a preparar-se de manera resolutiva, que és el que voldria enfatitzar, de manera resolutiva per salvaguardar les necessitats i els interessos de les generacions futures amb esperit de solidaritat.